Bona tarda. L'escalada de preus que estem vivint està afectant gairebé tots els àmbits. Avui ens volem fixar en el sector primari, que està pagant els adobs el doble de preu que fa un any. Els agricultors avisen que la situació no és sostenible i que hauran de reduir les collites per abaratir costos. De seguida, doncs, abordem aquesta qüestió des de Gandesa a la Terra Alta, però el programa d'avui també serem a Maspujol, al Baix Camp. Després de 15 anys de reivindicacions, sembla que tindran una nova escola, almenys així ho contemplen els nous pressupostos de la Generalitat. Sabrem, doncs, com han rebut aquesta notícia. Però per polèmiques, la que hi ha a la Galera, amb una creu del segle XV. Sabrem, doncs, què ha passat, però ja us avisem que hi ha molta gent indignada. I acabarem el programa d'avui a Tarragona, visitant un centre escolar que ha reduït en un 90% l'absentisme escolar. Coneixerem, doncs, les claus d'aquest èxit. Amb tot això i més, iniciem un nou viatge per les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona. Benvinguts. Agricultors i ramaders avisen que davant la crisi d'adobs i la manca de fertilitzants es veuran obligats a augmentar el preu de les seves produccions. En uns minuts escoltarem la seva veu. Durant pràcticament 15 anys, els alumnes i tot l'equip docent d'aquí de l'escola de Maspujol han viscut entre aquests barracons. Una situació que per fi podria acabar-se gràcies als pressupostos que el govern de la Generalitat ha presentat aquest dimarts. En uns minuts us ho expliquem. Aquesta és la solució provisional que l'Ajuntament de la Galera ha instal·lat a la creu que delimita el terme. Una creu amb molta història. Avui al Connecta 10 Comarques els explicarem la polèmica que va despertar la que hi havia abans i la que ha desaparegut. I també entrarem a l'Institut d'Escola Mediterrani de Camp Clar, on han aconseguit reduir notablement l'absentisme escolar. Descobrirem com ho han aconseguit. Els agricultors del territori alerten que hauran de reduir les collites a causa de l'augment dels preus dels adobs. En l'últim any, aquest material que porta nutrients a la terra, com a mínim, ha doblat el seu preu. Si la campanya passada un camió de 2.500 quilos d'adob com aquest costava 4.000 euros, aquest any en val entre 8.000 i 10.000. A més d'aquest encariment, els pagesos també tenen greus problemes per aconseguir fertilitzants químics. Tot plegat és per culpa de l'encariment de les matèries primeres i l'energia arreu del món i el col·lapse amb molts ports internacionals que han paralitzat bona part de les exportacions. Un problema que afectarà i molt el rendiment dels cultius, després els ramats i, per últim, a nosaltres mateixos, els consumidors. Joaquim Domingo, a més, tot aquest encariment es veurà afectat també en el preu del producte final. Exacte, Jordi. Bona tarda. El consumidor, quan anirà a comprar el producte, trobarà un encariment d'aquest producte final i això és degut perquè els productors, ramaders i agricultors, hauran d'encarir la seva producció per pal·liar tot aquest encariment tant d'energia com d'adobs com per la falta de fertilitzants. Parlem amb Josep Balcebre de Joves Agricultors i Ramaders de Catalunya. Bona tarda. Bona tarda. Vostès alerteu que davant aquesta manca de fertilitzants, també l'augment de l'adob, tindrà repercussions a curt termini? Bueno, sí, nosaltres alertem de les pujades, però és que les pujades en aquests moments molt les estem carregant damunt la nostra costelles, no? Damunt la nostra esquena. No és que els nostres productes s'apugen, perquè nosaltres molts estan pagant igual que l'any passat. En canvi, en Andros, els productes que estem comprant ens estan pujant un tant per cent molt elevat. La llum ens està pujant un 300%. Perdó. L'abono ens està pujant un 100% i, a més, no ens estan servint perquè no hi ha estocs. L'aigua ens està pujant un 30%. El consum de gasoi ens està pujant un 40%. Vull dir, aquestes pujades ens estan carregant totes damunt la nostra esquena. Vull dir, damunt la nostra. No és que pogués Andros, com una empresa normal, pugéssim el producte. Clar, els productes els estan pujant, però no pujant-nos en altres el preu que ens compren en altres el producte. També estem parlant d'una alerta de retallades en la vostra producció, o sigui que us veureu obligats a produir menys en aquest sentit. Home, clar, perquè en aquests preus que ens estan cobrant en altres les matèries primeres és impossible produir, i els preus que en altres venem el producte. Perfecte, moltes gràcies per aquesta explicació. Bona tarda. Molt bé, bona tarda. En la mateixa línia, també, des de Unió de Pagesos, també reivindiquen aquesta crisi immediata. Claudio Joanós, bona tarda. Bona tarda.
també afegir el que diuen des de la JARC i també en el vostre, des del vostre posicionament a l'hora de produir, també que tampoc trobeu l'embotellatge, el vidre, el cartró, tot plegat. Bueno, és el que parlem, no? Hi ha un augment dels productes com el gas, gasoil, llum, manufacturats com pot ser el cartró, el vidre i tots els subproductes que nosaltres necessitem per a treballar, i l'encariment ens fa reduir dràsticament els nostres beneficis com a empreses agrícoles. El qual vol dir que la situació se planteja que hi haurà molta gent que haurà de plegar de l'ofici, perquè i no ens podem permetre este luxe. Vull dir, perquè ja queden pocs pagesos i damunt que estem repercutint que han passat una crisi com ara la del Covid, 2 anys, que han passat aquesta crisi i damunt repercutim en esta que ens ve ara, que serà ja brutal, brutal, estarem a les últimes i no pot ser. Moments difícils pel sector. Claudio Joanós, gràcies per tota aquesta explicació i per aportar-nos la seva veu des del sindicat. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Canviant de tema, se li sumen aquesta problemàtica que, si recordem, ara a principis d'any va haver el temporal Filomena que va afectar moltes oliveres d'aquí de la Terra Alta. Ens acompanya també Miquel Pinyol, que és el portaveu de la Unió de Pagesos a les Terres de l'Ebre. Vostès, des del sindicat, demaneu celeritat al Departament d'Agenda Rural perquè pagui els ajuts que es va comprometre el departament en el seu moment. Sí, el departament, bueno, la visita que vam tenir la consellera aquí a la comarca, es va comprometre que abans d'acabar l'any tindríem la gent cobraria els ajuts. A més, ens està ficant la cosa complicada perquè per a sol·licitar l'ajut t'obligaven a fer una assegurança. Tenim que el dia 30 de novembre caduca el temps per sol·licitar les assegurances i encara no hem rebut la resolució dels ajuts. Moltes gràcies, Miquel Pinyol. Hem pogut escoltar la veu i estarem molt atents a com avança aquesta crisi i també com afectarà tant a productors com a consumidors. Exacte, veurem com evoluciona aquesta escalada de preus, però vaja, els experts ja avisen que de moment no té fre i menys a tocar de les festes de Nadal. Moltes gràcies, Joaquim. Doncs mentrestant, un altre problema que afecta la nostra societat i que també cal que li posem remei són les persones que no tenen llar. Aquesta passada nit s'ha fet un recompte pels carrers de Tarragona i s'han detectat 77 persones sense casa. Una xifra que és lleugerament superior respecte a l'últim recompte que es va fer ara fa 2 anys. El perfil són majoritàriament homes i per fer-ho possible, més de 127 voluntaris van participar ahir a la nit en aquesta acció. Darreres indicacions, els voluntaris que durant la nit de dimarts a dimecres recorren els carrers del centre de Tarragona per a conèixer la xifra de persones que dormen al carrer. Són una part dels 127 voluntaris que durant gairebé 4 hores han trobat un total de 77 persones afectades pel fenomen del sensellarisme. Es tracta d'un lleuger augment respecte al darrer recompte, dut a terme l'any 2019, quan es van identificar fins a 70 persones en aquesta situació. Entre aquestes, 58 s'han trobat dormint al carrer i 19 en un recurs d'allotjament temporal. Entre els afectats, la gran majoria són homes, gairebé un 90%. Unes dades que permetran als serveis socials del consistori tenir una fotografia actualitzada de la situació i actuar en conseqüència. Tot i això, des de l'Ajuntament tornen a advertir que és una tasca que els ens locals no poden fer sols i tornen a reclamar a la Generalitat que adapti el contracte programa a aquesta problemàtica. Cal dotar els ens i a les administracions i sobretot als ens locals de recursos suficients per fer front a aquesta problemàtica, i aquests recursos només passa perquè la Generalitat de Catalunya contempli en el contracte programa una fitxa específica pel sensellarisme per fer front a aquesta crisi social, a aquesta emergència social on no volem que ningú quedi fora, on volem donar una cobertura i una garantia real del compliment de drets socials per tota la ciutadania. Un operatiu que es va dur a terme sense cap incidència i amb el suport tant de la Guàrdia Urbana com de Protecció Civil i la Creu Roja. La Generalitat preveu invertir 227 milions d'euros al Camp de Tarragona l'any que ve. Ahir l'executiu català va presentar els comptes que tot just ara inicien els tràmits parlamentaris. Doncs bé, de tota aquesta xifra, 20 milions es destinaran a la comarca del Baix Camp i la construcció de la nova escola de Mas Pujols n'és un dels projectes estrella. Neus Bartola, de fet, aquesta obra fa més de 15 anys que es reclama aquí al territori. Ja han començat també els treballs de construcció, no?
Bona tarda, Jordi. Doncs efectivament, les obres ja han començat. De fet, ho van fer aproximadament el passat 20 o 21 d'octubre, però és el que dèiem, és una reivindicació històrica perquè porten pràcticament 15 anys reclamant aquesta nova escola, que per fi podria ser una realitat després d'aquests pressupostos que aquest dimarts el Govern de la Generalitat ha presentat al Parlament. Perquè ens en donin més detalls, parlem amb la seva directora, Antonieta, bona tarda. Hola, bona tarda. Com heu rebut des del centre aquesta notícia d'aquests pressupostos? Doncs amb molta il·lusió, tota la comunitat educativa, la veritat és que està molt contenta, ja que és una reivindicació des del 2008 que es va obrir l'escola amb mòduls prefabricats, doncs hem anat creixent i hi ha una necessitat imminent ja de tenir un edifici definitiu que ens proporcionés els espais necessaris, no? Espais com són doncs, les aules necessàries amb els metres pertinents, una biblioteca, un menjador com cal, una cuina in situ, que feia molta il·lusió a les famílies, no? També poder tenir un gimnàs, per tant, doncs, amb molta alegria i moltes ganes de poder veure aquest nou edifici. Perquè, clar, directora, quina és la problemàtica principal, podríem dir, d'aquests barracons on ens trobem ara? Doncs clar, quan vam començar l'escola l'any 2008, com et deia, érem només 27 alumnes. Clar, de 27 als 119 alumnes actuals, evidentment que ens manquen doncs, molts espais i molt necessaris, no? I que després doncs, estan mòduls, doncs, els nens de cicle superior, quan van al menjador si plou, es mullen perquè són edificis separats, no? Clar, poder estar en un edifici definitiu suposa doncs, superar totes aquestes mancances i tenir espais per poder fer el teatre escolar dins de l'edifici, poder tenir una biblioteca com cal i poder tenir aules preparades i amb tots els equipaments. I això, de fet, podria ser una realitat en els pròxims 2 anys aproximadament. Sí, tal com van dir, les perspectives són d'uns 18 mesos de construcció, tot i que, bé, esperem que no s'allargui gaire, per això donaria doncs, la possibilitat de poder inaugurar l'escola nova doncs, ja el proper 2022-23 o, com a molt, jo crec, 23-24. Doncs Antonieta, directora, moltíssimes gràcies. Anem a parlar amb l'alcalde per a veure si les previsions, alcalde, bona tarda. Bona tarda, Neus. Seran aquestes? Sí, des del departament ens diuen que això, com bé ha dit la directora Antonieta, en 18 mesos les obres haurien d'estar acabades, estaríem parlant del curs 22-23, esperem que acabar Setmana Santa puguem incorporar-nos no, tota l'escola a les noves instal·lacions. Per tant, podríem parlar de que el 2023 per fi Maspujols tindria aquesta escola de totxana, per dir-ho d'alguna manera, però val a dir que el 2020 ja es preveia que l'escola estigués construïda. Sí, el 2020 la intenció era que l'escola ja hauria d'estar construïda amb tots els nens i infants del nostre poble a l'escola, però com bé tots sabem, hem tingut la Covid pel mig, ens ha tirat tot el projecte endarrere i, com deia el nostre alcalde, el Josep, un poble sense escola és un poble mort. Al final, poder passejar aquests últims anys pel poble, veient al matí, al migdia, la canalla pel poble, doncs és una alegria per nosaltres i per tots els convidatans. Les obres, abans ho dèiem, ja han començat, van iniciar fa aproximadament un mes, el passat 20 o 21 d'octubre. Ara mateix, quina és la previsió? És a dir, ara mateix els treballs en quin punt es troben? Ara mateix estem en moviments de terres, l'escola està posada bastant alta, amb unes vistes espectaculars, hi ha moviment de terra perquè queden a dues alçades, ens queda tot el que sigui el pati en una zona baixa i tot el que seria l'ari en una part alta on es pot veure la Mossares i serà una escola amb un indret espectacular. Per tant, canviarà bastant, podríem dir, no? Home, ara mateix estem uns barracons, a 15 metres d'una riera, zona inundable, que per això el departament ha ficat èmfasis, no?, en poder fer aquesta escola nova. Doncs moltíssimes gràcies, alcalde, regidora, moltíssimes gràcies als dos. I escolta'm, Jordi, mira bé aquest barrac on ens trobem ara, perquè esperem que la pròxima vegada que fem una connexió des d'aquí, des de l'escola de Maspujols, canvi i faci un gir tota aquesta connexió de 180 graus. Doncs exacte, a veure si es compleixen aquests 18 mesos de termini de construcció i a veure si tant de bo a finals del curs que ve, qui sap, puguem venir aquí a inaugurar la nova escola. Moltes gràcies, Neus. Doncs de la polèmica per la construcció de la nova escola de Maspujols, que sembla que comença a veure la llum al final del túnel, com ara dèiem, però vaja, tenim altres polèmiques que tot just acaben de començar al nostre territori, i és que l'Ajuntament de la Galera, el Montsià, ha posat una nova creu al pedestal gòtic del segle XV que hi ha a la rotonda del municipi, un lloc que marca la delimitació de termes municipals. Aquesta imatge és
la creu originària, és una foto d'arxiu. Uns elements que segurament ja els hi sonen, que poden trobar en molts municipis de Catalunya. La majoria, de fet, estan declarats com a bé d'interès cultural i formen part del patrimoni de la Generalitat. Doncs bé, a la Galera, el consistori ha fet aquest canvi sense prèvia autorització de Cultura i no ha tingut en compte els danys estructurals. Roger Font, què passa amb la creu que tot just veiem ara aquí a Plató, que és l'original? Bona tarda, Jordi. Doncs, de moment, no se'n sap ben bé la seva localització exacta. De fet, l'Ajuntament, l'arxiu, han estat fent investigacions per trobar-la i, de moment, no es coneix el lloc on podria estar localitzada per poder-la recuperar. El que s'ha fet ara, el divendres passat, és canviar-la per l'actual creu de la que en seguit parlarem, que està suportada per un pedestal, que era aquest pedestal gòtic del que parlaves al principi, del segle XV. En volem parlar del seu valor i de l'origen d'aquesta creu de la que se'n desconeix on pot estar ubicada amb el director de l'arxiu del Museu de les Terres de l'Ebre. Expliqui'ns quin valor patrimonial té aquest pedestal que tenim aquí al darrere i la creu que en el seu dia hi havia al damunt. Bé, la creu és una creu de terme, però pensem una creu de terme del segle XV i que tenia que veure amb el que era l'antic terme municipal de Tortosa. És a dir, de fet, la Galera era el límit de la ciutat i per això s'havia ubicat aquesta creu. Per tant, té un valor simbòlic, un valor històric i al mateix temps un valor artístic. Dissortadament, aquesta creu originària, en una de les guerres carlistes, va sofrir una mutilació en un dels seus braços i l'any 1899 va estar a punt de que s'enderroqués, però llavors va haver una campanya molt important a partir de l'intel·lectual Francesc Mestre i Noé, que va fer que se salvaguardés la creu i se traslladés. Però, dissortadament, la darrera guerra civil va fer que es destruís aquesta creu originària del segle XV i bueno, això també va ser després un nou aplaçament per temes urbanístics de la creu. Aquesta més o menys seria la història d'aquesta creu de terme. Moltes gràcies, Josep Portó, per haver-nos ficat en context d'aquesta creu. Important pel que ara parlarem. Moltes gràcies. Parlem de la polèmica que precisament parlàvem al principi, que ha estat servida fins fa poc, que s'ha instal·lat l'actual creu amb l'alcalde de la Galera, el Ramon Muñoz. Alcalde, expliqui'ns què és el que ha passat amb aquesta creu, l'antiga que hi havia instal·lada. No es va demanar autorització per fer el canvi a la Comissió de Patrimoni, perquè aquesta creu estava dins del patrimoni cultural. Però, quan vam intentar a nivell, quan vam entrar a l'Ajuntament, volíem donar-li actualització als monuments que tenim aquí al poble, com pot ser el pont de la Galera, que el vam netejar i vam, no sabia fer res des de quan es va reformar la Guerra Civil, i vam actualitzar-lo i vam netejar-lo i vam posar-lo, si ho passeu ara ho veureu. I després d'allí vam passar aquí a la creu de terme, aquí a la rotonda, i volíem fer el mateix, i de fet ho vam fer, vam netejar el pedestal, vam netejar la columna, i ho vam donar compte que el capitell, que la part més important, com estava explicant ara, que es podia parlar d'orígens romans, doncs vam donar compte perquè, com resulta cert, que hi havia la creu de ferro que estava substituïda per l'original del segle XIV o XV, que no és la del segle XV, doncs, degut a l'erosió, havia guanyat grosor, la qual vol dir que el capitell estava tot badat, perquè va petar, no? I llavors vam donar compte que havíem de fer l'actuació ràpid per poder-ho solventar. Bé, doncs vam treure la que havia vella i llavors vam omplir-la per unes encines i vam donar-li una consistència al capitell per poder-lo tindre per molts anys i poder-lo conservar. I, clar, com el creu que havia abans era de ferro, però bé, no va ser una actuació afortunada, la vam voler continuar per una de ferro, que, torno a repetir, no va ser una actuació desafortunada. Va haver en aquells moments una polèmica, se va parlar a molts de puestos, i bueno, i així es va quedar. I han passat els anys, des de l'Ajuntament hem anat a buscar documentació als arxius comarcals de Catalunya, d'Espanya, fins i tot se va anar a Montserrat, a veure si es podia trobar una còpia de la creu antiga que hi havia, i bueno, no s'ha pogut trobar cap puesto. I hi havia una creu que no era no es veia bé, que estava en blanc i negre i no es podia fer una altra còpia. I després de treballar-ho molt, jo l'únic que puc donar gràcies, i així ho vull reflexar-ho, és a Josep Castells, de Marbres Castells, que vam intentar fer una altra creu pareguda al gòtic del segle XV, que és el que tenim ara. L'hem substituït
Jo penso que ha quedat bé i aquí s'acaba la polèmica, ja no n'hi ha més de polèmica. Alcalde, moltes gràcies per haver-nos acompanyat en directe. Malauradament, de moment, no es pot seguir la pista d'aquesta creu històrica del segle XV, però el que sí que s'ha fet és incorporar aquesta nova al pedestal gòtic i ara llueix de nou en aquesta rotonda que dona accés a la galera. I ara volem conèixer el cas d'un centre educatiu de Tarragona que, en qüestió de pocs anys, ha reduït l'absentisme escolar a través d'un programa. Es tracta de l'Institut Escola Mediterrani situat al barri de Camp Clar. Al curs 2011-2012, quan es va engegar el programa, al centre hi havia un 50% d'absentisme escolar, una xifra que fins l'any passat ja s'havia reduït un 90%, aconseguint que només un 5% dels alumnes faltessin a classe. Una de les claus d'aquest projecte, que s'ha inspirat en el Colegio de la Paz d'Albacete, consisteix a obrir les aules a les famílies i membres de la comunitat perquè puguin assistir també a classe i col·laborar amb les lliçons. Per tot plegat, per cert, l'escola va ser premiada el 2019 amb el Premi Baldiri Reixac. Joan Cama, com dèiem, ja fa temps que funciona el programa i això ja comença a tenir els seus fruits. De moment, 4 alumnes han escollit seguir amb els estudis més enllà de l'etapa obligatòria i aquest curs estan fent batxillerat, oi? Doncs sí, 3 nois i una noia que aquest curs han passat de quart d'ESO, que en aquest cas sí que es cursa en aquest centre, a primer de batxillerat, que en aquest cas no s'ofereix aquí a l'Institut d'Escola Mediterrani, però atenció, perquè no se us perd de vista, aquests 4 estudiants segueixen vinculats d'alguna manera al centre. Ens ho explica la seva directora, Cristina Català, bona tarda. Hola, bona tarda. Això, els hi feu seguiment, aquests primers 4 estudiants que fan aquest salt de l'educació secundària obligatòria al batxillerat. Com feu aquest seguiment? Aquest seguiment el fem, o sigui, està emmarcat dintre d'una de les actuacions educatives d'èxit del projecte Comunitats d'Aprenentatge. El nostre centre és Comunitat d'Aprenentatge des del curs 11-12 i una d'aquestes actuacions educatives d'èxit és la biblioteca tutoritzada. En aquest espai, que és un espai extraescolar, s'ajuda als alumnes a realitzar els deures. És un espai de realització de deures i de preparació dels exàmens. D'acord? Llavors, evidentment, no vam voler, i com tu has dit, no vam voler perdre de vista els nostres alumnes, els 4, d'acord? I els hi vam continuar oferint aquest espai, encara que ja no fossin alumnes del centre, d'acord? Però que poguessin continuar venint al centre dins de la biblioteca tutoritzada i a realitzar tots els deures de primer de batxillerat. Aquesta és una de les línies amb les quals vau aconseguir seguit, doncs això, reduir entre d'altres, per exemple, l'absentisme escolar, però ho comentàvem, també obert el centre a la comunitat, en aquest cas, per exemple, fent que no aprenguin només els joves, sinó que les famílies també vinguin al centre a aprendre, oi? Molt bé, és l'altra actuació educativa d'èxit, formació de familiars. Fem tot un conjunt de cursos de formació de familiars que aquests es pacten i es decideixen en assemblea de famílies, d'acord? I llavors s'ofereix a les famílies del nostre centre dintre de l'horari lectiu. És una, aquesta, biblioteca tutoritzada, grups interactius, tertúlies literàries, tota la part de resolució de conflictes, tot dintre de comunitats d'aprenentatge. Cristina, moltíssimes gràcies. Vale. Aquest gran projecte que engloba diferents iniciatives, una ho estem veient, aquesta biblioteca tutoritzada, que atenció, els nois i les noies, en aquest cas els 4 estudiants que estan cursant a batxillerat, reben ajuda de voluntaris i voluntàries. Raquel, què tal? Molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Tu estàs a l'URB, en aquest cas estudiant, formes part de la comunitat gitana, a més, per tant, no sé si et podem presentar com una mena de referent. Bueno, sí, perquè com no hi ha molts, no, el Mediterrani em va donar l'oportunitat de vindre aquí, no, i donar la meva experiència als nens i poder ajudar també. Ens comentaves que el teu cas fins a cert punt ha inspirat a nois i noies del barri que et diuen tu ets gitana, tu ets d'aquí i tu estàs a la universitat. Sí, no? La primera vegada que vaig arribar jo pensava que només, jo digue, una noia no va a fer res diferent, no? Però els nens sí que no havien vist mai una persona gitana com a profe i demés, i el primer dia que em van veure, tots corrents al meu alrededor, profe, profe, ets gitana? I quan li contestava que sí, no, ells anaven a altres professors a dir-li, jo soc gità i ella també, no? Un orgull, i nenes sí, de que no són gitanes del barri també, però tu ets d'aquí, ets del barri de Camp Clar, no? Perquè tampoc pensaven que una persona del barri també fos... Un orgull, un exemple a seguir, suposo. Sí, sí, sí.
Raquel, moltíssimes gràcies. Anem a conèixer, per exemple, un d'aquests quatre alumnes que enguany cursen batxillerat. Saludem al Mohamed. Atenció, Mohamed, què tal? Bona tarda. Ah, bona tarda. Tu has cursat gairebé tots els teus estudis aquí a l'Escola Institut Mediterrani i en el teu cas, per exemple, membres de la teva família també s'han implicat en el centre, oi? Sí, veritat. Jo porto aquí tota la vida, des de P3 i fins que m'he graduat, quart l'any passat. I sí, també doncs la meva mare ha participat moltes vegades, ha vingut aquí a fer d'això grups interactius i també formació de familiars. I això creus que t'ajuda o almenys t'ha motivat a seguir amb els estudis, seguir endavant amb els estudis o què? Bueno, és una mica també seguir l'exemple dels pares, perquè veure que els teus pares tenen la passió per aprendre i formar-se, doncs t'ho reflecteixen a ti i llavors doncs, crear aquest incentiu a ti. Com està anant el batxillerat de moment? Bé, però una mica complicat, perquè és veritat que hi ha canvi, hi ha una diferència, però m'estic aplicant i m'està anant bé. Mohamed, moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé. Doncs mira, en aquest cas, complicat, però tenen l'ajuda, ho comentàvem, d'aquests voluntaris, aquestes voluntàries, que fins a tres tardes a la setmana els hi fan un cop de mà i una miqueta de seguiment perquè aquest pas de l'ESO al batxillerat no sigui tan complicat. Joan, escolta'm, esperonar a tots aquests joves que s'han animat a seguir amb els seus estudis, que ho aprofitin perquè de ben segur que en trauran molt de rèdit. Moltes gràcies per portar-nos també tot aquest projecte de l'Escola Institut Mediterrani al barri tarragoní de Camp Clar. Doncs ja ho veiem, molts exemples que hem tingut avui d'arreu del territori, de les Terres de l'Ebre, del Camp de Tarragona, i és que aquesta és l'essència del Connecta 10 Comarques. I nosaltres ens acomiadem demà. No dona temps per ensenyar imatges, però recordin que ens poden etiquetar amb el hashtag Connecta 10 Comarques i també ens agrada obrir aquesta finestra per veure-les. Tornem demà amb més històries en directe i tota l'actualitat. Fins aleshores, que siguin feliços. Adéu.